I en aquesta segona part del Contrapunt d'avui parlem amb la regidora portaveu del grup municipal de Vilafranca en Comú, Montse Romagosa. Montse, benvinguda. Gràcies. I ara parlàvem amb la Marta del ple municipal que hi ha d'haver la setmana que ve i, entre altres coses, sabem que hi ha dues mocions que presenta Vilafranca en Comú. Si li sembla, que m'imagino que sí que li sembla bé, anem a repassar aquestes dues mocions. Ens ha cridat l'atenció, per exemple, una en la que reclamen més recursos per al CAP al Penedès, el que es troba aquí a la plaça del Penedès, comparant-lo amb els recursos que disposa, per exemple, el CAP Nord, no? Bé, la moció no reclama tant els recursos adequats, que també, sinó que ens volem fixar sobretot en que hi hagi una bona organització, perquè, a veure, de recursos humans i de recursos econòmics, recordem que ja els comuns, els pressupostos de la Generalitat de les diferents vegades anteriors, ja s'ha demanat que s'aposti més i que s'aporti més dotació econòmica per l'atenció primària, no? Més enllà dels recursos econòmics i dels recursos humans, hi ha una cosa molt important que marca la diferència no només en les institucions sanitàries, sinó a qualsevol lloc. Hi ha una cosa que marca la diferència, que és la manera de gestionar i d'organitzar un centre, una empresa, el que sigui, i això crec que tots ho hem pogut observar, no? Per tant, més enllà de demanar els recursos adequats, també demanem que s'exigeixi el nivell competencial adequat i, sobretot, una vocació de servei públic en la gestió dels centres, perquè a Vilafranca tenim el Centre de Salut del Penedès, tenim el CAP Nord i després hi ha l'àrea bàsica rural que la tenim als voltants, per tant en podem fer referència també, no? I en canvi, o sigui, totes pateixen la mateixa manca de recursos humans, de recursos econòmics, però en canvi la majoria de lamentacions i de queixes que ens arriben i que s'escolten, crec que tothom n'ha escoltat, la majoria, que no totes, però la majoria, venen d'aquest CAP. Per tant, al nostre parer, això indica que hi ha un component de gestió i organització que marca la diferència, evidentment. Com jo sempre dic el mateix, les persones tenim habilitats per fer unes coses i no per fer-ne unes altres. No tothom serveix per tot, o realment hi ha poques persones al món que puguin fer-ho tot bé, diguéssim, no? I per tant, el que demanem és que hi hagi les persones adequades, organitzant, gestionant i, evidentment, posant des del departament els recursos suficients, perquè es parla molt de que ens falten metges. És una veritat a mitges. Falten metges en segons quines especialitats, en segons quines no. I en les especialitats, o sigui, per dir-ho d'alguna manera, els metges de família des de fa un temps estan patint, diguéssim, més que la resta d'especialitats, condicions laborals precàries, amb interinitats molt llargues, amb trasllats bé, amb diverses coses. Ho estan patint una mica més que la resta, i això els porta a anar a buscar altres especialitats o altres sectors del sistema sanitari, com pot ser el sector privat. Vull dir que en falten és relatiu, també els hem de tractar bé. I posats a parlar de números, en realitat el que falten, i si comparem les xifres d'aquí amb els països europeus amb els que ens podem més o menys comparar, el que sí que realment falten són infermeres. El que passa que ningú en parla de les pobres infermeres que realment són les que ens cuiden, no? Sempre es parla de que falten metges. No ben bé. I ara que parlava de les infermeres, hem vist aquesta setmana també unes dades, unes xifres d'aquesta mancança que vostè ens deia, a més amb la preocupació que, pel que sembla, en aquests propers 10 anys
n'hi haurà moltes que es jubilaran i encara es notarà més aquesta mancança, no? Per sort podríem dir que aquí a Vilafranca tenim de moment una facultat d'infermeria, que esperem que vagin sortint noves infermeres, no? Sí, tenir una facultat d'infermeria aquí és un gran avenç, perquè podem suposar que hi haurà infermers que es quedaran aquí, però també és veritat que aquí venen estudiants que en les seves comunitats d'origen el punt de tall és més alt i els és més fàcil venir aquí, no perquè els estudis siguin de nivell inferior, sinó perquè es donen les condicions de que sigui més fàcil. Llavors, no hem de suposar que tots els estudiants es quedaran aquí, sinó que, a més, bé, com tots sabeu, l'hospital ha sigut durant 39 anys el meu àmbit de treball i he estat en contacte amb aquest món i en tinc referències, no? Hi ha infermeres que esperen acabar per tornar-se'n a casa seva. Però tot i així, evidentment, tenir una facultat d'enfermeria a Vilafranca i esperar o treballar perquè s'implementin altres graus relacionats amb la salut aquí a Vilafranca, ja tenim un precedent, que és enfermeria, desenvolupar-ho més, això representarà un avantatge per Vilafranca, diguéssim. Una moció que parla de salut, la que presentaran la setmana vinent en el ple municipal. Una segona moció, en aquest cas, sobre l'esport i les desigualtats de gènere. Sí, de fet també és una moció relacionada amb la salut, perquè els hàbits saludables contribueixen a que no perdem la salut. De fet, el sistema sanitari, en bona part, hi anem quan necessitem que ens restaurin la salut, en part no, perquè l'atenció primària precisament és un seguiment continuat del nostre estat de salut per prevenir, per vetllar que res es desequilibri, però hi ha una altra part del sistema sanitari a la que hi anem per restaurar la salut. La segona moció també fa referència a la salut i concretament als hàbits saludables i l'esport i l'activitat física. Són hàbits saludables que les polítiques públiques han de fomentar i a més han de promocionar-ne l'accés en igualtat de condicions, de gènere i d'altres condicions. I bé, és una qüestió que està descrita, tenim desigualtats de gènere en tots els àmbits de la nostra vida quotidiana. Les dones estem en desigualtat de condicions per accedir i per la nostra vida quotidiana i en l'àmbit de l'esport també està descrit això. En la moció aquesta comentem diversos estudis que s'han fet aquí a Vilafranca. Tenim la diagnosi de salut recentment feta, que no aprofundeix massa. Aquesta diagnosi ens diu que les dones són més sedentàries que els homes, però no podem saber per què, perquè aquesta diagnosi s'ha fet amb una mostra que el número de la mostra no permet aprofundir molt, permet tenir una foto macro, però no amb gran angular. També tenim dades dels adolescents a través de l'enquesta d'hàbits saludables als estudiants de quart d'ESO i també ens ve a dir aquesta enquesta que les noies són més sedentàries que els nois i que conforme va augmentant l'edat augmenta aquest sedentarisme. Per tant, arribem al que ens està dient la diagnosi de salut, que les dones són més sedentàries. Però necessitem saber aquestes dones que són més sedentàries per què ho són, on estan del seu curs de vida, necessitem saber si les dones que són més sedentàries han nascut aquí o han vingut d'arreu, necessitem saber el seu nivell socioeconòmic, el nivell d'estudis, si estan al capdavant d'una família monoparental o no. Necessitem totes aquestes dades per
dissenyar i implementar polítiques públiques des de l'Ajuntament que ens portin a erradicar aquesta desigualtat de gènere en l'esport i en la pràctica de l'activitat física. I una mica venim a demanar això. Anava a dir, per tant, la moció exactament què demana? Que es faci aquest estudi, que s'ampliï aquest estudi. La moció demana aprofundir en el per què les dones són, aquí a Vilafranca concretament, són més sedentàries que els homes i també les noies. I també demanem, o sigui, això ja estava contemplat, aquestes demandes ja eren propostes que contemplava el tercer pla d'igualtat de Vilafranca, que era 2019-2023, que de fet ja està caducat, ja estem en fase... Estem al 2025. Estem en fase d'avaluació, no? Aquestes propostes ja estaven recollides en el pla d'igualtat, i a més el pla d'igualtat contemplava com una acció concreta, fent referència a aquest aspecte, dissenyar i implementar un circuit urbà esportiu a l'aire lliure, a l'espai públic, fet amb perspectiva de gènere i fet també perquè les persones amb diversitat funcional puguin fer activitat física a l'espai públic. Tenim assenyalat un circuit 10K, però una altra de les coses que demanem en aquesta moció és que es faci un estudi en perspectiva de gènere i que es facin unes marxes exploratòries esportives perquè aquest circuit 10K recentment assenyalat i publicitat realment sigui apte per tothom i sigui segur. Sigui segur per les dones, per les nenes i per tothom. Aquesta és una altra de les qüestions que demanem i que també ja estava recollit en el pla d'igualtat i que no s'ha tirat endavant. Es queda un parell de minuts d'espai i, sense allargar-nos massa, volíem entrar també... Vostè ens parlava d'aquesta necessitat de pressupostar millores en l'àmbit de la salut a Catalunya i aquests diners no els aporten els ajuntaments, sinó que els aporta la Generalitat, concretament, no? Estem sense pressupost i tot indica que potser hi estarem encara més temps, perquè de moment sembla que no s'arriba a un acord, no? Bé, pel que fa als comuns sabem que s'hi està treballant, estem treballant des de fa temps i precisament el pressupost en salut és una de les demandes que s'ha vingut fent en les versions anteriors dels pressupostos de la Generalitat, en totes, sobretot pel que fa a l'atenció primària, però també hi ha altres qüestions a treballar. Vostè ja sap que jo acostumo a ser bastant optimista i estic segura que hi haurà pressupostos, però pels comuns que la qüestió de l'habitatge quedi perfectament dibuixada i dintre d'un marc no tant legislatiu com també de mesures que es puguin portar a terme en altres, que quedi perfectament dibuixat el marc de l'accés a l'habitatge, evidentment és la línia que s'està treballant i és la línia que no podem rebaixar. Caldrà veure si aquest optimisme de la Montse Romagosa arriba a bon port i efectivament hi ha pressupostos necessaris amb totes les administracions, també amb la Generalitat. Gràcies per acompanyar-nos. Gràcies. I nosaltres que deixem aquí l'espai per avui del Contrapunt. Tornem la propera setmana amb 2 representants més dels grups municipals a l'Ajuntament de Vilafranca. Que passeu molt bon dia. Adéu-siau.